L'Ajuntament de la Roca va retre homenatge aquest dijous al vespre al Club Twirling La Torreta. I és que aquesta temporada el Club Roquerol ha tornat a demostrar per què és un dels clubs més respectats, no només a casa nostra, sinó també en el panorama europeu. Una temporada que culminaria aquest mes de maig amb la Copa Catalunya, que s'atorga al club amb més premis al llarg de la campanya. Sí, la temporada ens ha anat molt bé a nivell general, des de les més petites fins a les més grans, hem assolit totes les fites. Hem quedat campiones de Catalunya a les fases tècniques i a les fases de dansa. Ens hem classificat per anar a l'europeu per primera vegada en tres nenes petites de les categories infantils, de la qual una d'elles va passar en una final i va quedar cinquena d'Europa. A més, en el Campionat d'Europa vam fer un tercer amb el duet, un sisè amb una categoria sèniors, sis finals. I és que les noies del Twirling La Torreta comencen a treure el cap a nivell internacional i aquesta propera temporada lluitaran per classificar-se pel Mundial. D'experiència competint a nivell internacional, ja en tenen. Una de les nostres atletes queda classificada per anar a competir als Estats Units, a Orlando, amb una competició que només competeixen l'elite del Twirling mundial. Va marxar el mes de febrer a Florida a fer la competició durant 10 dies i a més va guanyar 3 medalles també en allà. Un Twirling La Torreta que continua creixent any a any, divulgant el seu esport i ampliant cada temporada la seva base d'esportistes. En el club ara tenim 36 nenes federades que ja estan a nivell de competició i ara tenim un grupet petitonet, unes 8-10 nenes que comencen a venir el que és l'escola a provar, aviam si els agrada, i en principi si els agrada i tiren endavant, doncs al setembre ja estaran federades per començar també la competició. Les noies del Club Twirling La Torreta saben que mantenir el nivell la propera temporada no serà fàcil, però confien en repetir els èxits aconseguits enguany i sumar-ne de nous per continuar sent referent tant a casa com a fora.